Hola a tothom. Avui, últim dissabte del mes de maig de 2020, a la platja de Badalona hauríem hagut de tenir la ja tradicional sardinada i cantada d'havaneres, que l'Associació de Veïns del Centre organitza des de fa tants anys. Enguany, a causa de la pandèmia, no la podrem tenir. Per això he pensat que us volia oferir una havanera molt especial, perquè és una havanera lligada a Badalona, escrita per un badaloní, Manuel Valls i Gorina, que va néixer a Badalona el 1920 i va morir a Barcelona el 1984. Músic, pedagog, catedràtic, compositor, musicòleg. Entre moltes de les obres que va compondre, va fer la música de la pel·lícula que Antoni Ribes va estrenar el 1976, La ciutat cremada. L'havanera que dona inici a la pel·lícula gairebé no la canta ningú, gairebé és oblidada, però avui us la ofereixo a vosaltres. Per tots vosaltres, aquesta havanera, La ciutat cremada. Salut!